Com cada any, el 5 de gener s'espera l'arribada de Ses Majestats als Reis de l'Orient. El tret de sortida serà, com sempre, a les 6 de la tarda i entraran per la carretera de Barcelona i el Passeig de la Generalitat i continuaran fins al Parc Jaume Balmes. Allà enguany, la cavalcada haurà de modificar el tradicional recorregut a causa de les obres a les adoberies que tallen la Rambla del Bisbat i el Portalet. Aquest any, la rebuda als Reis passarà pel carrer d'Anselm Clavé i girarà direcció al Parc de l'Atlàntida, el qual rodejarà i anirà a buscar el passeig pujant pel carrer del Bisbe Torres i Bages. Aquesta modificació del recorregut fa preveure que l'arribada de Melcior, Gaspar i Baltasar a la plaça Major pugui ser mitja hora més tard de l'habitual a partir de les 9 de la nit. Com a la part final de les festes, doncs aquesta cavalcada que per fi doncs un any ja plenament normalitzada, amb els 800 acompanyants que són a la rebuda reial, i que s'iniciarà, doncs, com és habitual, entorn de les 6 de la tarda al Passeig de la Generalitat. Els Reis arriben a la ciutat per la carretera Barcelona i entren pel Passeig de la Generalitat a les 6 de la tarda. I com a novetat d'aquest any, doncs, degut a les obres de la Rambla dels Montcada i del Bisbat, doncs, lògicament, doncs, les Majestats dels Reis hauran de fer un gir al final del Parc Balmes cap al carrer Anselm Clavé i carrer Soledat i Hospital d'en Cloquer i pujar al passeig pel carrer Torres i Bages. Per tant, haurem de fer aquesta volta degut a aquestes obres i per tant això significarà que segurament l'entrada a la plaça Major sigui uns 25 o 30 minuts més tard del que és habitual. Els tres Reis de l'Orient ja han anunciat que arribaran a la ciutat de Vic amb un carregament encara més gros de caramels per abastir l'ampliació del recorregut i que cap nen i cap nena de la ciutat que els vagi a rebre es puguin quedar sense.